se la vedi dille ciao, salutala dovunque sia. È partita. Acabata de fer la presentació del llibre de poemes d'Ivan Brull sobre l'unicorn i he tingut la satisfacció de que ell m'encomanarà la presentació, on ja no hem descobert, perquè no és una promesa, és una realitat, hem descobert un poeta amb majúscules. I hem pogut escoltar de la seva veu els seus poemes, i a més és l'últim llibre que s'ha presentat així per primera vegada en el nostre poble Ivan Brull, que és el llibre sobre l'unicorn, un llibre que ja ha sigut premiat a la Vila Catarroja en el Premi Poesia Benvingut Oliver 2015. Convidem a la gent a participar del plaer de disfrutar dels poemes d'Ivan Brull, perquè és tot un luxe el que tenim avui en el nostre poble. Adesso che non c'è, è ancora nel mio cuore, è ancora vicino a me. Se mai la incontrerai, dalle un bacio da parte mia. Sono molto contento e molto satisfatto di aver presentato il corno sia al Paolo. De creuar-me i de veure i poder dir els poemes a la gent que creu a tots els dies pel carrer, ha estat un plaer molt gran i no res, desitjar que les activitats culturals m'amainen i que es presenten molts llibres i que la gent en compra molt, se'n llitja molt, que és molt important. Ci scommetto che non sarò io.